Avui reflexionarem envers un tema que ha generat debats i polèmiques al llarg de la història. La polèmica i els debats no són negatius. Al contrari, ens porten a l'anàlisi i l'anàlisi ens condueix a la reflexió. Al seu torn, reflexionar ens fa extreure conclusions que ens ajuden a poder prendre decisions. Així que, benvinguts a la reflexió d'avui. Recordo, quan era un jove estudiant a Barcelona, teníem una assignatura en la que el professor li agradava que examinéssim els temes i els sotmetia a debat en lloc de ser ell el qui donés una explicació en una classe magistral. El resultat del debat ajudava a crear en nosaltres el criteri adequat pel que fa al tema que debatíem. Si el debat és obert i sense guió previ, la quantitat d'informació que s'exposa és àmplia i de diferents punts de vista, la qual cosa enriqueix les idees i ajuda a formar opinions i a afirmar conceptes. Un dels assumptes que més polèmica va produir en el nostre debat taulic va ser quan examinàvem l'existència de Déu. Un dels alumnes va proposar una qüestió que va animar la qualitat i quantitat dels arguments que es van exposar. La pregunta era: ha estat Déu el que ha creat l'home? O ha estat l'home el que ha creat a Déu? Pregunta interessant. La modernitat, juntament amb tots els seus avenços intel·lectuals i tecnològics, ens ha portat el missatge de que Déu ha mort. Però durant segles, la humanitat ha vingut creient en éssers superiors, transcendents, poderosos i més o menys eterns, dels quals procedeixen tots els beneficis i fins i tot els maleficis. Cada cultura ha tingut els seus déus, els seus mites, les seves creences, la seva forma particular d'adorar i les seves religions. La paraula religió ens ha vingut del llatí. Re, ligare, significava tornar a unir, lligar, amarrar, lligar una cosa que estava separada, tornar-ho al seu lloc perquè no es desunís. Si nosaltres visquéssim a l'antiga Roma, diríem relligar. Per exemple, posar cinta adhesiva entre dos papers. Diem avui que enganxem dos papers, però a Roma diríem que els relliguem. Diem que lliguem dues cordes, però aquell temps diríem que relliguem. Com avui relliguem la maionesa quan se'ns talla, no és en va que la recerca que Déu fa de l'ésser humà i de la recerca de Déu que fa l'ésser humà en diem religió. Però tornem a la pregunta sortida a classe. Els que defensem l'existència de Déu i la seva creació de l'ésser humà veiem en el sentit religiós de les diferents cultures, en les diferents etapes de la humanitat, la recerca de l'origen, el llaç atàvic de l'ésser creador amb les seves criatures. Els que no creuen en aquest ésser creador troben que ha estat l'home qui s'ha inventat a Déu per cobrir la seva necessitat de dependència d'algú superior i les seves impotències davant la natura. És curiós que, tenint en compte aquest argument, l'evolució que ens fa sortir del no-res acaba creant un creador. L'evolució va sortir com una hipòtesi de treball que va plantejar naturalista i biòleg anglès Charles Darwin al segle XIX. I ho va fer en un llibre publicat el 1859, el qual va titular L'origen de les espècies per mitjà de la selecció natural o la preservació de les races preferides en la lluita per la vida, proposant que l'explicació de la diversitat que s'observa en la natura es deu a les modificacions acumulades per l'evolució al llarg de successives generacions. Els que hagueu hagut de defensar treballs acadèmics o d'investigació sabeu el que és una hipòtesi. Permeteu-me que ho expliqui pels que desconeixen aquest terme. Una hipòtesi és una suposició científica
que encara no ha estat demostrada com a veritable. Fem una hipòtesi per l'observació i elaboració d'un plantejament teòric. Per exemple, el sol sortirà demà. Una tesi és la recerca, conclusions i demostració escrites sobre una hipòtesi. Per exemple, mostrar que la rotació de la Terra respecte al Sol és la que produeix la seva aparició diària. Una teoria és una hipòtesi que pot ser demostrada com a real per mitjà d'una tesi seguint el mètode científic. És a dir, el Sol sortirà demà perquè la rotació de la Terra respecte al Sol produirà el mateix fenomen que ha produït avui. Així podem comprovar que realment es fa de dia. Es coneix com a teoria de l'evolució a la hipòtesi de treball que va plantejar Charles Darwin. Fins avui, els arguments científics acumulats per sostenir aquesta hipòtesi encara no han aconseguit explicar tot el procés evolutiu des del no-res fins al nostre estat actual, ja que hi ha baules a la cadena evolutiva que encara no s'han descobert, i alguns dels que s'han descobert no han passat l'examen de la tesi científica. Existeixen en l'actualitat tres corrents de pensament científic sobre aquest tema: la creació, l'evolució i el disseny intel·ligent. L'evolució defensa que des del no-res s'ha anat donant una sèrie de circumstàncies que han propiciat el sorgiment de la vida des dels seus estats més primitius fins al que existeix en l'actualitat. Ningú ha pensat ni dissenyat res, i tot ha anat sorgint perquè, casualment, s'han anat donant les circumstàncies apropiades per això. El disseny intel·ligent manté que no ha estat Déu qui ho ha fet, però el que existeix és tan perfecte que algú intel·ligent ha tingut que dissenyar-ho. La creació argumenta que ha estat Déu, amb el seu poder, qui ha creat el que existeix. Ell és la font de la vida, de l'energia i de tota capacitat de desenvolupament. Per tant, és ell qui no només ha pensat, dissenyat i construït tot el que existeix, sinó qui el manté perquè segueixi funcionant. En el segle XVII, el pare de la filosofia i matemàtica moderna, René Descartes, va arribar a la conclusió que existia perquè era capaç de pensar. "Penso, per tant existeixo", va dir. I per mitjà d'aquesta elaboració del pensament es podia posar en dubte el mateix dubte i per aquesta línia afirmar l'existència de Déu. Després va venir la Revolució Francesa, al segle XVIII, i va descartar l'existència de Déu, posant els fonaments de l'expressió posterior de Friedrich Nietzsche al segle XX de que Déu ha mort i nosaltres l'hem matat. És curiós observar que els plantejaments de Darwin, nascuts al segle XIX, sense descartar la presència de Déu amb les seves hipòtesis, van ser desenvolupats per científics del segle XX, nascuts sota la influència que el pensament de Nietzsche va deixar a la intel·lectualitat. Això va fer que es descartés la presència de Déu en la hipòtesi evolucionista. Com podem entendre nosaltres tot aquest entrellat metafísic-filosòfic? Resum, només hi ha dues possibilitats. Déu o no Déu? La Bíblia ens diu que el que a Déu s'acosta ho ha de fer creient que hi és, si no, no té sentit. Ens ho diu l'apòstol Pau en la seva carta als creients hebreus. Qualsevol que s'acosta a Déu ha de creure que ell existeix i que recompensa els que el busquen. Llavors, crec en Déu o no ho faig? Depèn de si ho vols fer-ho o no. Déu vol relligar-nos amb ell. Desitja que estiguem units, lligats, amarrats, connectats amb ell i entre nosaltres. Davant de l'escepticisme mostrat per alguns, trobem altres
que han vist canviada la seva vida per la religió amb Déu. Front a un món amb una societat que ha caigut en el nihilisme i el buit de la manca d'expectatives polítiques, socials o ideològiques, pots tenir esperança, alguna cosa a què acollir-te, quelcom que pot ser cert o pot ser mentida. Si és cert, vius amb l'esperança d'un futur prometedor. I si és mentida, vius amb l'esperança d'un futur prometedor. S'atribueixen a Teresa de Cepeda, coneguda com Teresa de Jesús, aquests versos. No em tens que donar res per estimar-te. Doncs, malgrat el que espero, no esperés, t'estimaria el mateix que t'estimo ara. Amic, t'animo a acostar-te al que ha fet el sol, les estrelles, el món i tot el que hi ha en ell. Et convido a provar a Déu. T'animo a omplir la teva vida d'expectatives. Recorda que per a Déu no hi ha res impossible. Si vols saber més del que acabes d'escoltar, pots fer-ho a quecurso.com. I si vols compartir les teves inquietuds amb nosaltres, escriu-nos a hola@comedia.es. Descobriràs el Déu que pot donar-te esperança i expectatives davant del buit que ens presenta la societat. No oblidis que per a Déu tot és possible. Gràcies per haver estat aquí i fins al proper programa.